La resposta de l'Ajuntament és nula des del primer dia. Les mobilitzacions per part nostra continuen, perquè per part de l'Ajuntament no hi ha hagut cap resposta. Va haver-hi, bueno, una primera no proposta, però si més no, bueno, una manera de respondre ells amb el cas del dia del ple, de dir que vindrien de buscar alguna part d'incompliment, bueno, amb els petards o el que sigui. Però bueno, amb el dia d'avui el cas és que continuem igual. Estem fent mobilitzacions, com cada dilluns, a xiulades davant de l'Ajuntament. El que sí que, bueno, com ja s'ha pogut veure avui, s'ha pogut observar, tenim al darrere nostre un sindicat, que és el que tenim, un sindicat de policies, que ens fa costat i el qual entre nosaltres i ells prendrem mesures, ja sigui pels incompliments del conveni, amb moltes qüestions, i per la manca de paraula que ha tingut el senyor alcalde amb les seves, amb els seus representants de l'Ajuntament, regidors i alguna altra persona, que se'ns va acordar una cosa amb unes meses de negociacions que teníem. Se'ns van acordar, vam quedar en principi amb uns principis d'acord, estaven a favor nostre, estaven, bueno, la cosa anava bé, però de cop i volta es va trencar les negociacions, no sabem el per què, però que amb aquest incompliment que hi ha i la manca de paraula que tenen els representants i l'alcalde, doncs nosaltres prendrem mesures, ja siguin el jutjat o qui correspongui. Aquesta vegada sí, perquè ja hem estat esperant, hem anat mirant a veure ja si la cosa es posava bé. En principi no era la nostra intenció, però sí que hi ha algunes, bueno, en alguns casos en concret que sí que incompleixen ja i es pot anar per la vida, per la via legal, que seria en aquest cas el jutjat. De moment, si aquesta setmana torneu a no tenir cap resposta, dilluns proper hi sereu aquí també? En principi sí, la nostra idea ja és de venir cada dilluns, esperar el pròxim ple. A partir d'aquí, bueno, esperarem a veure si tenim resposta per part de l'Ajuntament, si es volen posar una taula a negociar, o ja et dic, nosaltres ja comencem ja la via aquesta que pertoca, la via penal, que és la que no volíem, però és la que toca, perquè en aquest cas no tenim resposta per part d'ells.